Estem en campanya de Nadal, és una de les campanyes on es concentra la majoria de les ventes del sector del comerç i dels magatzems, i al mateix temps és on es concentren la majoria de festius d'obertura comercial autoritzada. A Catalunya tenim 10 festius d'obertura comercial autoritzats per la Generalitat, i d'aquests 10 la majoria es concentren a l'època que comença des del Black Friday fins a l'època de Reis. En funció de l'empresa i del conveni d'aplicació que tenen o de l'acord d'empresa que tenen, es treballen de manera voluntària, t'obliguen, hi ha un percentatge a treballar. Llavors, nosaltres el que defensem des d'UGT és que l'important, entenem que no és tant si s'obren més o menys festius, sinó en quines condicions les treballen a les persones treballadores del comerç. Entenem que el treball en diumenges i festius ha de ser voluntari, es té que remunerar, i si no hi ha suficient personal per poder cobrir les botigues, el que tenen que fer les empreses és anar a fer contractació externa. D'aquesta manera, el que entenem és que es garantitzaria, per una banda, la conciliació de la vida laboral i familiar de les persones treballadores del comerç, i per l'altra fomentaríem el que és la contractació de les noves contractacions de personal. I ha que tenir en compte que clar, tots aquests festius, si no són voluntaris i si la gent s'obliga a treballar, suposen una sobrecàrrega de treball per les persones treballadores, el que pot implicar després accidents de treball, baixes, etc. Llavors, tot això al final repercuteix tant en l'atenció que donem al client com a la pròpia salut de les persones treballadores. Llavors, insisteixo, el que defensem des d'UGT és que ha de ser voluntari, es té que pagar i tenim que fomentar la contractació si no hi ha suficient plantilla per poder cobrir aquests festius.